molts espais públics, hi ha molts espais que depenen de l'Ajuntament, i em sembla que la Festa de l'Altura, que és el principal moment on la més gran major part dels olotins ens trobem per fer actes, diguéssim, conjunts, em semblava que al ser una activitat la més popular de la ciutat, segur, em semblava interessant també que aquí hi hagués una, bueno, el tema de l'igualtat i la paritat també tingués un aparador important. Em sembla que, i així ho fan les institucions, des dels ajuntaments hem de ser els primers en donar exemple, i els partits polítics en aquesta lluita per la igualtat i la no discriminació per gènere o per altres tipus de pensaments o de races. I per tant, senzillament em semblava que era una bona iniciativa, doncs, demanar que en les Festes d'Altura de la ciutat, a partir de l'any 2019, en els escenaris, que és com l'activitat que replega més gent, doncs almenys el 50% dels grups que hi participin, doncs hi hagi una de les seves components sigui femenines. Entenem que això no és ben bé la paritat, però entenem que és el camí de tirar endavant, perquè, bueno, el que seria seria de dret és que fossin el 50% dels components dels grups que fossin dones, no? Però en aquest cas l'acord és molt senzill, que a partir de les Festes d'Altura de 2019 i en endavant un mínim del 50% dels grups que hi actuen tinguin una de les seves components com a mínim femenines, i també treballar, que això és un començament, per augmentar la presència femenina en tots els concerts organitzats per l'Ajuntament d'Olot o per les entitats que reben ajuts municipals, perquè em sembla que vam parlar durant el ple de les subvencions de que potser caldria fer un replantejament, i també és veritat que ja que reben diners públics també em sembla que els ajuntaments els hi pot demanar un cert tipus de requisits, i em sembla que el tema de la igualtat seria un d'aquests, i informar també d'aquest acord a les associacions feministes de la Garrotxa, les Dones Alba i la Dalla. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor García. Comença vostè. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Donarem suport a la moció, perquè tot el que sigui en línia d'incrementar la participació de la dona ens sembla positiu. De totes maneres, entenc que seria les Festes d'Altura del 2020, perquè el del 19 està contractat, i el que demanaria a l'equip de govern i a vosaltres que presenteu la moció, si és que ho veiéssiu bé, l'expressió cultural a la ciutat són molt diverses, és a dir, a part de les Festes d'Altura, l'Ajuntament d'Olot organitza moltes altres activitats culturals al llarg de tot l'any, i a mi em sembla que seria poder més just veure la participació de la dona en la seva amplitud, és a dir, i llavors poder seria bo, perquè per fer coses has de conèixer la realitat, veure durant o el 2018, que s'ha tancat ara, o si es vol fer el 2019, veure en totes les activitats culturals organitzades per l'Ajuntament quina ha estat la participació de la dona, perquè també ens podem trobar que en certes expressions culturals sigui més fàcil o és molt més comú o és majoritària la participació de la dona, i ens semblaria poder tenir aquesta visió més global i al llarg de tot l'any. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Massanella. Endavant. Moltes gràcies. El company Xavi m'ha trepitjat una mica, miraré de treure el peu abans d'hora. I donem suport, com no podia ser d'una altra manera, i també m'unic amb la línia que plantejava en Xavi. Nosaltres pensem que la moció hauria de ser una mica més atrevida, i per tant també aquí ens afegim el prec que fa el company Xavi García de demanar, doncs, a l'equip de govern que la paritat sigui en la programació cultural de tota la ciutat. Aquesta setmana sortien dades d'assistència d'ocupació mitjana al Teatre Principal i al Turín, i sortia la dada mitjana del 58%. No sé si és possible saber d'aquest 58% d'assistència al Teatre i al Turín quantes eren dones, a part de també altres gèneres, però quantes eren dones. No? Segurament quedarien sorpresos, perquè m'imagino que la majoria devien ser dones, segurament. És a dir, les dones participeu molt més de les activitats culturals, però en canvi a l'altra banda, és a dir, els escenaris, doncs no trobem masses o
actrius, directores, pintores, escultores, artistes, ponents, convidades a les xerrades i a les taules rodones, candidates a premis i a reconeixements, emprenedores, segurament també representen un percentatge més baix. Per tant, a partir d'aquestes dades segurament podríem establir iniciatives doncs, per revertir-les i així oferir recomanacions. En Josep doncs, deia doncs, que les entitats que fan activitats musicals doncs, que tinguessin en compte això, doncs, obrim-ho totes les entitats que fan activitats culturals a la ciutat, recomanacions positives per assolir la paritat en la programació cultural a la ciutat d'Olot a través de promoure, per exemple, la participació de les entitats que defensen els drets de les dones. Un nombre important de les produccions culturals realitzades per dones presenten a més models alternatius d'identitat o de reescriptura del relat cultural tradicional que descodifica el prototipus de masculinitat i de feminitat. Només incorporem a més dones creadores en la programació cultural de la ciutat, incorporarem també aquestes aportacions innovadores que superaran el paper que tradicionalment els ha otorgat la societat patriarcal. Ara deixin que es comri una mica cap a casa, és a dir, cap a la meva feina. He fet l'exercici de mirar el llibre de text de literatura de quart d'ESO i només apareixen dues dones. Només apareix Montserrat Roig i Mercè Rodoreda, grandíssimes escriptores, grandíssimes dones. Però, esclar, n'hi ha moltes més que no apareixen i que estan doncs, al nivell dels autors que tenim. No? Per exemple, doncs, no apareix Clementina Arderiu, que va estar amagada per l'ombra del gran Carles Riba, però no apareix Maria Eulària Campmany, no apareix Maria Mercè Marçal, ni Carme Riera, ni Maria Antònia Oliver, ni Montserrat Abelló, ni Rosa Regàs, ni Carme Carr, ni Isabel Clara Simó, ni Laura Freixas, ni l'Olga Xirinacs, ni la Maria Barbal, ni la Maria Àngels Anglada, ni l'Aurora Bertrana. Per tant, els meus alumnes de quart d'ESO es perden totes aquestes grans autores. Per tant, benvinguda a la paritat en els concerts i a les activitats culturals de les festes d'altura, però no ens quedem aquí, sinó que obrim el focus i ho fem extensiu a tota la programació cultural de la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mercè Traveria, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Com molt bé diu la moció, cada dia anem avançant, però estem lluny de tenir una igualtat real de la dona en tots els àmbits de la vida pública. El 2018, a les festes a Catalunya, va augmentar la presència de dones, i que no es va arribar a la recomanació de la llei d'igualtat. Per tant, hem d'anar fent passes i des de les institucions podem donar bon exemple i treballar de cara a les properes festes, i si no són aquestes, la de l'any 2020, de les festes d'altura i a totes les que vinguin. La programació musical s'hauria de caracteritzar per la seva diversitat i també per la paritat, donant més oportunitats a les dones. Però la lluita no ha de ser només de les dones, és una lluita social en la que tots, homes i dones, hi participem i en som responsables. I m'afegeixo que la demanda que han fet els meus companys, els companys que han parlat abans, de que això també seria aplicable a tota la programació de cultura. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Coma. Com que parlàvem de festes d'altura, li toca a vostè. Endavant. Gràcies, senyor alcalde. Hi votarem favorablement, perquè entenem que el sentit de la moció és que tots des d'Olot es contribueixi a fer realitat la igualtat entre dones i homes en tots els àmbits, i les festes d'altura n'és un bon exemple, perquè sense necessitat d'aquesta moció, la presència de dones en els grups que vam tenir aquest any eren d'un 45% i no del 30%, en grups mixts o només de dones. Aquestes dades facilitades pels responsables de música només fan referència als membres de grups o grups que van pujar a l'escenari. No s'han inclòs manejaments de cap mena ni tampoc tècnics que tots els grups consideren integrants essencials dels seus equips. Entenem que la moció no pretén que s'exigeixi als grups que es contractin, que estiguin integrats exactament al 50% per homes i dones. En el grup de la Clara Peia, que vam poder escoltar fa poc aquí a Olot, per exemple, que és també una activista feminista, hi actuen dues dones i tres homes. Si els resultats d'Olot són els que són, és fruit de la suma del que l'escena musical ofereix més la voluntat de la presència femenina en la nostra programació, una voluntat que fa anys que manifestem amb la programació de grups formats només per dones, Los Sommeliers i UOM el 2016, Roba Estesa el 2017 i les Balkan Paradise Orchestra el 2018. Només a tall de reflexió, em sembla que tots coincidim que la importància i la capacitat de la cultura en tots els seus camps i expressions no necessita de limitacions numèriques per ser educativa, sensibilitzadora o exemplificant. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Quintani. No, res més. Agrair tot el seu vot. És veritat que la moció no és que sigui ambiciosa, sinó que és concreta, perquè em semblava que fins i tot de pensar
els que estan a l'altre cantó dels escenaris, en aquest cas per Festa de l'Altura, que hi ha molt de jovent i moltes noies joves, em sembla que és important que també pensar en aquest sentit, que és quan es reuneix més gent, que vegin models de noies que fan música de tot tipus als escenaris com una normalització, em sembla que era un punt de partida, em sembla que és un tema que òbviament que s'ha d'anar ampliant i treballant per tots els àmbits de la ciutat i res, més que agrair el seu suport. Gràcies. Molt bé, doncs si els hi sembla també farem això de votar perquè quedi més clar el posicionament del ple. Vots a favor? Molt bé, i la donaríem per aprovada per unanimitat. Passaríem.